al Vallès Educa. Iniciarem el programa d'avui coneixent el projecte educatiu Filosofia 318 que impulsa el grup IREF de la mà dels mestres i alumnes de l'Escola Pau Casals de Rubí. Participarem del programa Un tomb per les aules, organitzat pel Servei Educatiu i Ràdio Castellà i protagonitzat per totes les escoles i instituts de Castellà del Vallès. Per finalitzar, visitarem l'Institut Escola Les Vinyes de Castellbisbal, un altre centre educatiu únic a la nostra comarca, i explicarem una mica el seu projecte educatiu. Comencem! Iniciem el programa d'avui fent una petita aproximació al projecte Filosofia 318, impulsat pel grup IREF i que es realitza a diverses escoles d'arreu de Catalunya. Aquest programa educatiu té les seves arrels als Estats Units i va ser importat a casa nostra gràcies a la intervenció de diversos pedagogs. Filosofia 318 és un projecte que té molts anys d'existència. Neix, és una adaptació aquí a Catalunya del projecte Philosophy for Children, que s'origina al final dels anys 60 als Estats Units, i des de, bueno, ja 27 anys o així, es va portar aquí a Catalunya, de la mà d'Irene de Puig, Eulàlia Bosch, Josep Maria Terricabres. Per tal de veure com s'aplica el programa educatiu, ens hem apropat a l'Escola Pau Casals de Rubí, on des de fa uns anys ja es desenvolupa aquest programa. L'escola va decidir participar del projecte educatiu Filosofia 318, aprofitant un canvi en la metodologia de l'escola, així com també els coneixements previs que tenia una mestra sobre el tema. Això de buscar noves estratègies, noves maneres d'assentar una mica les estructures, i a partir d'aquí, pues, coneixíem alguna escola del nostre entorn que treballava en el tema de la filosofia. I una companya que tenim, que actualment està de baixa perquè està embarassadíssima, ens va dir que havia fet un curs de filosofia, que li havia agradat molt, que podríem fer-ho a l'escola, que ens aniria molt bé, que tal... Bueno, ens va agradar, no?, tot el que ella ens va explicar. Llavors ens vam posar en contacte amb el grup IREF i la veritat és que estem, bueno, contentíssims. I abans de parlar, què farem? Eric, abans de parlar? Pensa. Les sessions del programa Filosofia 318 es realitzen durant tot el curs escolar i s'utilitza el material curricular que proporciona el grup IREF. A més, els mestres, a l'hora que van desenvolupant el projecte, també reben formació. Això fa que els docents busquin noves formes d'impartir els ensenyaments i que també aprenguin a mesura que el van realitzant. Vam fer un primer any de formació tot el claustre, tots junts, un segon any que es va fer un aprofundiment a educació infantil i cicle inicial, i el tercer any a cicle mitjà i cicle superior. Mentrestant que estàvem fent la formació ja anàvem aplicant el projecte, no? Així cadascú una miqueta en la seva mesura, no? No és només una metodologia que s'aplica a l'estona que fas Filosofia 318, sinó que és una metodologia que tu, durant el llarg del dia, sempre l'estàs treballant, no? Sempre estàs aplicant aquest esperit crític amb els nens, sempre intentes fer-los raonar, i això t'influeix a l'hora de fer qualsevol àrea, no? A base de treballar a filosofia, el que jo he après des de la formació i des de l'experiència amb els nens és que el mestre només és un conductor, no és un transmissor. Per tant, el mestre acompanya el nen en aquesta descoberta i la seva funció a les sessions de filo és fer preguntes. Els tallers que es fan a les classes estan adaptats a l'edat dels alumnes, però tots tenen un punt en comú, el diàleg. Un secret és dolent, com podem saber això? Ja sigui a través de contes, debats o explicacions, els nens i nenes busquen respostes a través de la conversa i d'aquesta manera treballen la raonabilitat pròpia, un aspecte en l'ensenyament que sovint no se li pot dedicar el temps adequat. L'eina nostra bàsica és el diàleg. Aprendre a dialogar no és fàcil. No és, el diàleg no és una conversa, no és, el diàleg té moltes característiques i la filosofia, com a matèria, no? com a eina, té la característica de no tenir respostes úniques i veritables, permet aquesta
flexibilitat. No? Amb els nens no és la filosofia clàssica, d'anem a estudiar els clàssics, anem a, aviam què deien aquests grans pensadors, no? Les corrents filosòfiques, sinó que a través de coses molt més properes, no? Com són això, com és un conte, però no val qualsevol conte, ha de ser un conte que pugui arribar o que es puguin treballar aquests aspectes, no? I el que, ja et dic, el que es treballa són les habilitats de pensament, que aquí dins hi són totes, no? Hi ha moltíssimes coses a fer en una escola i a vegades la pressió d'obtenir bons resultats fa que ens oblidem de coses molt bàsiques, no? Com és desenvolupar això, que els nens tinguin un bon esperit crític, que siguin capaços de raonar per ells mateixos i que siguin capaços de desenvolupar-se en la seva vida diària, no? L'últim objectiu és crear persones raonables, no? És a dir, que les persones naixem racionals, ens defineix el tret de ser racionals com éssers humans, però no raonables. La raonabilitat és una cosa que s'ha d'assolir, que s'ha d'aconseguir i que no és automàtic, no? S'ha de treballar. Per exemple, si estàs així emocionat, els amics fan la idea i llavors, pues, és com que tots els òrgans estan connectats amb el cervell. A més, gràcies al desenvolupament del projecte, els nens i nenes gaudeixen d'uns aprenentatges amb valors molt importants a la seva vida. La conversa obliga els alumnes a respectar l'opinió de tothom i a buscar solucions als debats de forma conjunta. Amb aquests aprenentatges, els mestres s'adonen que els seus alumnes progressen en el comportament dins les aules. Jo no soc només el meu cos. Jo sé, la Catalina és una artista i ell és molt intel·ligent i ell no sé què fa. Fa molt bé la gimnàstica. Jo no soc només el meu cos. Que hi hagi interès per saber què en pensen els altres, que és la qüestió del respecte, no? De per què jo puc tenir la meva opinió, que sempre és vàlida, i aquest és un punt fonamental de la filosofia, totes les opinions són vàlides, però escolto el que diu l'altre, que potser pot ser completament diferent del que opino jo. I això és un valor fantàstic. I clar, quan ho fas a P3, et dona la sensació que això, pues, bueno, que no funciona o que no treus prou profit, però que quan ja fas una evolució des de P3 fins a P4, pues, veus que els nens participen molt més, que són capaços de fer preguntes, no només en l'àmbit de la sessió de filosofia, sinó, per exemple, en altres àmbits, quan treballem la descoberta de l'entorn, en altres moments de l'aula, doncs, que tenen aquesta capacitat de preguntar, de fer-se qüestions, de formular hipòtesis. Els alumnes estan, sobretot, ho interioritzen, s'acostumen a que els diàlegs de grup no són converses individuals on jo imposo la meva opinió, jo crido més que els altres. I això, en alumnes que veies en edats més petites que eren o molt agressius o que no tenien cap interès o personalitats molt fortes, dominàncies, totes aquestes coses, quan s'acostumen a treballar amb aquestes sessions, a més són sessions en petit grup i així, jo penso que estem notant que determinats alumnes que abans diuen, no m'hagués pensat mai que aquest alumne tingués tant en compte l'opinió dels altres o aquest respecte o aquest preguntar tu què opines, no? Que és una cosa tan senzilla. A més, aquest curs, el grup IREF ha posat en marxa la xarxa de filoescoles que engloba a tots els centres educatius que participen del projecte. Aquesta xarxa és un punt de trobada pels docents que poden compartir experiències i aprenentatges. Aquest any, el grup IREF ens va donar l'oportunitat de formar part de la xarxa de filoescoles de Catalunya, que són unes 20 escoles només. I això ens permet, doncs, estar en xarxa amb aquestes escoles, estar en línia amb elles, compartir experiències, materials, intercanvi del que vulguem o puguem necessitar. Hem creat una nova manera de posar les escoles en xarxa, no? Totes les escoles que vulguin, que apliquin el projecte Filosofia 318 i que vulguin estar en xarxa amb altres escoles que apliquin el projecte, poden participar d'aquesta xarxa Filoescoles. Bueno, això és una mica com una etiqueta, no? Que ens permet, entre cometes també, ser una mica d'escola pionera, no? Com si tenim una mica més d'experiència en aquest tipus d'activitats i és com un segell de prestigi.
Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, a I Sabadell. Participem del programa de ràdio Un tomb per les aules, una activitat organitzada pel Servei Educatiu del Vallès Occidental 8 i Ràdio Castellà. Ens passejarem per les aules de totes les escoles de castellà. Nosaltres ens imaginàvem que seria una cosa que ens agradaria molt, i segur que vosaltres també, anar així, silenciosament, acostar-nos a una escola, poder obrir una finestra i xafardejar, espiar què podien fer dintre d'una aula. Totes les escoles i instituts de Castellà del Vallès han participat del festival ensenyant els seus projectes educatius o activitats. Bé, avui el que hem pogut veure és un acte de participació de tots els centres educatius de Castellà, de primària i de secundària, i en el qual cada centre doncs, ens ha exposat alguna de les coses amb les que està treballant. I el més divertit de tot ha sigut veure que hi ha una gran varietat i que les escoles s'estan fent moltes més coses que allò de la lliçó del llibre, per entendre'ns. Obrir que les escoles obrissin una mica una finestra de la seva escola per deixar veure què passava a dintre les aules. I el més important també és doncs, que han estat totes les escoles de castellà i tots els instituts de castellà. I cadascun dels centres ha fet una aportació. En la preparació prèvia del festival, doncs, més o menys cadascú va proposar idees i des de la ràdio vam coordinar una miqueta els continguts perquè hi hagués una miqueta de tot, no? Una part més informativa, una part més lúdica, una part musical, una part d'entrevista, una part fins i tot de ficció. Durant molts anys, els escolars de Castellà del Vallès han realitzat visites a la ràdio per conèixer el seu funcionament i els professionals que hi treballen. Amb aquest festival, els organitzadors van voler donar una passa més enllà i fer protagonistes els propis alumnes de totes les escoles i instituts fent un programa en directe de més de 3 hores. En definitiva, Un tomb per les aules ha estat un experiment per a tothom. Bé, la iniciativa sorgeix d'una col·laboració que ja veníem fent amb Ràdio Castellà. Teníem un seminari de ràdio muntat, de ràdio escolar. Ells ens aportaven els aspectes més tècnics. Nosaltres hi donàvem la informació més pedagògica, doncs, els valors que té la ràdio, la dicció, l'elaboració dels guions, tot això. Però a partir d'aquí doncs, vam pensar en la possibilitat no de fer-ho en l'àmbit aquest del seminari, sinó d'obrir-ho a tots els centres de castellà. Jo crec que era un experiment. Quan t'enfrontes a una primera experiència, com fer el que hem fet avui, el tomb per les aules, hi ha doncs, una sensació de que saltes i no hi ha xarxa, perquè diguem-ne, l'origen d'aquest projecte o d'aquest festival és un taller, un seminari de ràdio que fèiem des de Ràdio Castellà en col·laboració amb mestres i professors, no només d'aquí de Castellà, sinó d'altres municipis com Polinyà o Setmanat. Perquè clar, quan tens 16 anys acabes l'ESO, després què fas, batxillerat, mòdul o deixes els estudis? I després la universitat, quin lío, no? El festival ha estat presentat per 4 alumnes de secundària que durant tot el matí han conduït l'espectacle i han entrevistat els diferents protagonistes. Ens han dit que tu vas ser cantant de Macedònia i vas estudiar l'IES castellà com tots vosaltres. Per la seva banda, tots els centres han pogut mostrar part del seu projecte educatiu o activitat que estan realitzant.
Això ha contribuït a que hi hagi una gran varietat de formats que han engrandit el propi programa de ràdio. No se'ls demanava cap tema en concret, era totalment lliure. Era dir una cosa que feu a l'aula que vosaltres us agradaria mostrar. I podia ser amb el format com us vulgués, podia ser doncs això, podia ser una actuació en directe, podia ser una entrevista, podia ser un vídeo, podia ser el que ells volguessin, una representació teatral, el que ells volguessin mostrar que haguessin fet a l'escola, no que es muntessin res especial per avui, un treball que ells volguessin mostrar. I a l'obrir-ho, això ha superat també el mitjà, no ha sigut només ràdio, sinó que hi ha hagut teatre, hi ha hagut ciència, hi ha hagut vídeo, hi ha hagut una mica de tot, música, etc. Hem pogut veure com tastets de diferents activitats que possiblement eren més grans. Per exemple, hem vist una petita part de tota una setmana temàtica que han fet en una escola i aquí hi ha hagut una petita representació d'aquesta part. Hem vist també unes actuacions que també formaven part, aquella tabalada també formava part doncs, de la Setmana de la Música d'una escola. Hem vist treballs audiovisuals que fan els centres. Hem vist part d'experiències. Un tomb per les aules va funcionar perfectament. Les escoles i instituts van mostrar les seves activitats i la ràdio va aconseguir fer un programa diferent i encapçalat per la comunitat educativa de Castellar del Vallès. A més, amb la realització del programa es va assolir l'objectiu principal del festival, posar la feina educativa dels centres de Castellar en comú. Jo crec que hi havia algunes escoles o alguns centres que s'ho han cregut més des del principi, d'altres que potser no s'han cregut tant, però jo crec que avui els haurà acabat de convèncer. Qui ha apostat més, és evident que el resultat i el retorn que tindrà tant pels alumnes que han participat com pel que després es comenti a la seva comunitat educativa, doncs serà positiu. L'objectiu que buscàvem era fer una activitat això compartida entre totes les escoles, primària i secundària, perquè d'activitats compartides aquí a Castellà a nivell d'escoles doncs ja fa temps que se'n fan, no? Però que hi hagués qui participés la primària i la secundària junta no en tenien cap encara. Tots els centres estan treballant i tots els centres estan fent projectes interessants. La gràcia de posar-los en comú en té dues. Una, que els fem visibles, perquè a vegades doncs, això queda en l'àmbit de l'escola i no supera aquest àmbit. I segona, que uns aprenem dels altres, i això també és importantíssim. I treballar tots junts ens ajuda això, a descobrir el que està fent l'altre i que jo també puc fer perquè és una cosa que en el meu centre també pot funcionar bé. És a dir, aprenem mútuament. Compartint aquesta mateixa idea, ens acomiadem del programa desitjant trobar-nos a la segona edició. Nosaltres, per la nostra banda, continuem amb el nostre particular Tomb per les Aules. Per acabar el programa d'avui, visitem l'Institut Escola Les Vinyes de Castellbisbal. Aquest centre educatiu públic és únic a la nostra comarca, ja que en un mateix edifici conviuen totes les etapes escolars de l'ensenyament obligatori. A més, el centre és de recent creació, tot just arriba al cinquè curs des de la seva obertura. Bé, nosaltres som un institut escola i som l'únic institut escola que hi ha a la comarca, som un centre públic, i que a més som un centre de nova creació amb un projecte educatiu singular que de moment cobreix aquesta etapa dels 3 als 16 anys i a més té un propòsit de ser un centre innovador i per tant d'entrada ja ens hem proposat de fer les coses una mica diferents. I la característica principal és que acollim nens de 3 fins a 16 anys, és a dir que tenim el cicle d'educació infantil, primària i secundària. Bueno, el fet de ser un institut d'escola vol dir que els alumnes poden estar aquí 13 anys i això ens dona una continuïtat en el projecte, ens dona un sentit de pertinença i ens dona la possibilitat d'anar treballant, centrant-nos en les persones perquè les persones que estan aquí les coneixem. La creació de l'Institut Escola va ser tot un repte per l'equip docent de les Vinyes, però alhora l'oportunitat d'organitzar un projecte que englobés totes les etapes educatives dels alumnes. Si no són iguals les parts, no quedarà bé la cara, perquè us quedarà deformada, perquè quedarà un nas molt gran, la boca quedarà petita... L'equip directiu va tenir clar des del primer moment que el projecte de centre no havia de fer diferències entre els alumnes de primària i els de secundària, i així donar continuïtat als estudis.
Això per nosaltres és com un carmel. O sigui, quan ens van proposar de muntar l'Institut d'Escola, doncs ens va suposar com un carmel. És a dir, poder desenvolupar un projecte des de que entra el nen a l'educació infantil fins que surt a quart d'ESO, doncs, clar, et donava la possibilitat d'engegar un projecte nou i diferent. Com a característica té que és un únic centre i nosaltres ens ho plantegem així. Hi ha només una comunitat educativa, que és mestres i professors, formem tot un, hi ha un sol equip directiu, l'AMPA també és, només n'hi ha una. La nostra idea és que som un sol equip, amb un sol projecte, treballem junts, els professors i els mestres, i compartim, doncs, diguem, l'orientació del centre i la visió de com ha de ser l'educació. Des de l'equip docent de l'Institut Escola Les Vinyes, es destaca el valor pedagògic de la diversitat d'edats i també la possibilitat de transmetre uns valors que consideren molt importants en la formació dels alumnes. Això ajuda a crear un ambient de treball diferent, que marca el desenvolupament educatiu dels alumnes i la manera de fer dels mestres i professors. Bueno, el fet que nosaltres tinguem alumnes de nivells diferents, el que fa és exagerar un aspecte, que és que tots som diferents. En una classe ordinària, amb 14, amb 20 o 30 nens de segon de l'ESO, hi ha diferència. Si hi ha 32, hi ha 32 diferències. Quan això, a més ho confrontes, que en vez de ser de la mateixa classe, són de P3, són de primer d'ESO o són de quart, això és molt més exagerat. Però és que això és així. És un ambient que, en el que les coses flueixen, no? Vull dir, en els passadissos ens creuem grans i xics, els petits passen una mica, però això és els primers dies. A mesura que anem avançant el curs, que es van trobant amb els padrins lectors, que es van trobant amb els companys de treball cooperatiu, ja no és que siguin els grans i els xics, no, tots som tots i tots som importants. No? A veure, la meva visió com a professor de secundària, haig de confessar que inicialment que fos institut d'escola em feia una mica de mandra, no? Perquè aquesta idea que tenim de vegades els professors de secundària, doncs que ens agraden més els nens grans més que els petits, no? Però després d'estar aquí 2 anys, la veritat és que potser ara em costaria anar a un institut normal on només hi ha nens grans, per dir-ho d'alguna manera. Perquè, bueno, les dinàmiques que es creen entre nens petits i nens grans, doncs, bueno, m'han acabat agradant molt i em sembla que repercuteixen positivament en el centre, no? I també tinc l'oportunitat de conèixer mestres, no? Que de vegades sembla que som com mons diferents i en el fons estem parlant el mateix llenguatge i tenim el mateix objectiu. La diversitat en les edats dels nens i nenes de l'Institut Escola Les Vinyes permet a l'equip docent crear i desenvolupar projectes on aquesta varietat enriqueixi l'educació de tots els alumnes. A Les Vinyes han aprofitat aquesta diferència per cohesionar el centre i tots els seus alumnes, així com per crear dinàmiques de treball pròpies. Tenir totes aquestes edats, doncs hem aprofitat perquè puguin interrelacionar-se i puguin treballar conjuntament. Aleshores sí, és normal, és habitual, doncs, que fem activitats amb els nens d'infantil, amb els nens de primària, junt amb els de secundària. Per tant, el fet que un alumne més gran, vol dir un que en sap més, ensenya un que en sap menys, interacciona amb un que en sap més, és part d'aquesta dinàmica d'aprenentatge que és consubstancial a la nostra manera de fer. La personalització de l'aprenentatge i l'acceptació de la diferència, és a dir, que cadascú és diferent, perquè potser té més facilitat per fer una cosa o senzillament perquè té 5 anys més que tu i per tant et pot ajudar a aprendre a llegir. El que trobem que és molt positiu aquí a l'Institut d'Escola és que tant des dels petits com fins als grans podem treballar junts. Què vol dir això? Que els projectes que fan els de l'ESO els comparteixen amb els petits i els projectes que fem els petits els compartim amb els de l'ESO. Sí, a veure, des del punt de vista educatiu ens sembla que enriqueix, o em sembla que enriqueix perquè, bueno, perquè intentem aprofitar qualsevol oportunitat per treballar conjuntament, no? Bueno, els projectes, per exemple, doncs sempre mirem que hi hagi alguna relació entre primària i secundària o entre infantil i primària. Ells saben quan entren aquí, sobretot els de secundària, saben que això és un institut d'escola i que fem activitats perquè les portes obertes ho expliquem, que fem activitats uns amb els altres. Aleshores, quan ho valorem, perquè a final de curs sempre valorem i quan fem l'activitat sempre valorem com ha anat, ells sempre ho valoren de manera molt positiva, el fet d'interrelacionar-se amb nens, d'haver-los d'explicar amb el seu llenguatge les coses que ells fan, igual com els petits, quan venen a secundària, haver d'explicar ells als nens grans el que fan, doncs els professionals ho trobem molt enriquidor. Els alumnes de l'ESO, aquí són grans, no són petits,
son grandes y davant dels petits son un model. Y eso els hi fa que a lo mejor podrían ir de determinada manera pel passadís y cuando entran pel passadís de infantil o de primaria son ellos el model. Y eso els fa posar en una perspectiva diferente y els ayuda doncs, a modelar los petits, a donar exemple, a acompañarlos y esta parte pensamos que es muy potente también. ¿No? Quedan vivas para aguantar el sostre, hasta la teulada. En el interior de la casa, al pis de baix. La creació de l'Institut Escola Les Vinyes fa 5 anys també va permetre que l'equip docent desenvolupés un projecte educatiu propi, on la diversitat i els interessos dels alumnes són els eixos que indiquen el camí a seguir en aquest centre únic al Vallès Occidental. El nostre Institut Escola és un motor de tres temps. El primer temps són les classes ordinàries, les classes que fan els professors responsables de les matèries. El segon motor que fem servir en diem els treballs globalitzats, a la part d'escola en podríem dir els centres d'interès. El tercer motor d'aquest sistema són pròpiament els projectes, que a la part d'escola es desenvolupen també amb centres d'interès que van a partir d'on es van estirant els continguts, les inquietuds i les coses que creiem que els alumnes han d'aprendre en relació amb el que ells els interessa. Desenvolupar competències que des d'una classe ordinària, en sessions d'una hora, on l'important és una sola matèria, doncs és difícil de treballar, no? com és el treballar en equip, com és el tenir iniciativa, com és aprendre, que en diuen, no? que és precisament això, vull dir, responsabilitzar-te d'una cosa, tenir tasques a més llarg plaç que no una hora. Llavors això ho permeten els projectes i no ho permeten les classes ordinàries. Aquest projecte el que farà serà el que anirà vestint de continguts curriculars marcats per al currículum en definitiva tot el curs. Perquè vèiem que començàvem un projecte en una època de canvis en l'educació, o sigui que no, nosaltres ho aconseguíem com a canvis en l'educació. Aleshores, des del departament ens estan ja portant a que treballem les competències bàsiques i ens va semblar que era una manera perfecta de treballar les competències bàsiques a través d'aquests projectes. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.